El grup municipal de Junts per Montblanc, que s'ha de situar en l'espai del PDeCAT, entén i respecta la decisió d'Esquerra Republicana perquè ja n'eren conscients del clima que respirava dins el govern. La formació de Marvinya manifesta que seguiran en la mateixa línia, a l'oposició. Veuen poc probable una entrada a l'executiu local, ja que recorda que es van presentar les eleccions com a alternativa de govern. En qualsevol cas, sí que admeten que ara hi ha un grup de persones que, com ells, no comparteixen les polítiques de l'alcalde i estan oberts a arribar a acords puntuals. Nosaltres al ple votem moltes vegades a favor d'aquells projectes que veiem interessants, vinguin d'on vinguin, vinguin a proposta de qualsevol àrea de l'Ajuntament, de qualsevol regidor, i si ara venen del grup d'Esquerra o de l'alcaldia, això, també hi donarem suport. Si són coses que nosaltres veiem que són positives per Montblanc, que encaixen en la nostra línia política i programàtica. Si jo crec que ara hem d'esperar una mica com es van succeint els aconteixements. A mi m'estranyaria que aquí no hi hagués conseqüències perquè, com diem, és estrany.